el niño tisarà. Per fer un còctel ben fet es tira dintre un pot un trepitjar de gel i un punt molt de licor. Es tapa el pot, després s'agafa amb cua a les mans i arriba doncs moment de començar el treball. Remena, remena, nena, remena, remena, nena. No reposis ni un moment, si remenes força estona, la barreja surt més bona i el client deixes content. Remena, remena, nena. No reposis ni un moment, Si remenes força estona, la barreja surt més bona. i el client deixes content. Remena, remena, nena. Una noia en diu que a casa seva marquès més cap uns cristalls, més no sap fer còctels, pagant diu al veïnat que ha buscat la set. I a la noia engrescada ensenya tot dient remena, remena, nena, remena, remena, nena. No reposis ni un moment, si remenes força estona, la barreja surt més bona i el client deixes content. Remena, remena, nena. No reposis ni un moment, Si